traffic, you're smart today. And makes you insane. Your boss is an addict brain. This bomb and your fate. Late set upon your face this bar. Sons of Met amb la cançó Lady Hyde. Ara comentarem el videoclip, però abans presentem el grup que el tenim avui aquí amb nosaltres, cantant i guitarra Ignasi. Ignasi, benvingut. Amb l'Albert a la bateria, Víctor a la guitarra, Víctor i Carlos, benvingut tots quatre aquí al plató del 360. Ara us coneixerem millor, però això veiem aquí, Oktoberfest de Múnich i vosaltres tocant. Com arribeu fins aquí? Bueno, una mica... Bueno, de fet, una oportunitat que ens sorgeix a partir d'un amic nostre i que ens porta a dir, bueno, anem a fer una mica el salvatge i agafar un bus que vagi directament fins a Múnich, no? I ens embarquem el 2018 primerament i l'any passat ja, doncs, amb unes millors condicions, no? I bueno, una aventura al final de veure una mica com funciona la banda, com gira la banda i com és la banda al final. I contents? I molt contents, i molt contents, i molt contents. Vinga, ara sí, va, què és Sons of Anarchy? Sons of Met, qui és? Ve de Sons of Anarchy, té alguna cosa a veure o no? Sou moteros? No, això no, eh? Encara no. La sèrie està guai. Encara no, encara no, vale, vale. Sons of Met, i qui és aquest On Route, aquest primer treball? Bueno, On Route és una mica el treball d'arrel de començar amb la banda. Clar, la banda va començar amb l'Ignasi i jo quan ens vam conèixer a la uni. No tocàvem gairebé res, cap dels dos, i a banda d'anar creixent i anar trobant-nos a nosaltres mateixos musicalment parlant, o sigui, vam passar com per moltes fases fins que vam trobar realment el que ens defineix a nosaltres i On Route engloba una mica el que nosaltres toquem, que és un indie rock. Exacte. Després de passar per moltes fases de rock progressiu, sí, fins trobar-nos a dir, ostres, això és el que ens agrada i això és el que més ens defineix a nosaltres com a músics. I quan us trobeu, estàs dient que no teniu una base musical, allò que dius, mira, molt definit, jo vaig per aquí, jo vaig per allà, no, sou autodidactes? Comencem autodidactes i ens anem retroalimentant un de l'altre, no? I a mi m'agrada això, a mi m'agrada això, i al final ell fa el pas de deixar-ho, de deixar la facultat i dedicar-se exclusivament a la música, i jo, pues, en el meu cap, no, una mica anar pensant, jo què estic fent aquí? Jo finalment sí que la vaig acabar a la universitat, però ja completament posat en el món de la música i ell diguem que té unes feines, no? Jo en tinc unes altres, és diferent que la feina que fa cadascú el grup. Ell és una persona més acadèmica i jo sóc una persona que porto més els temes, les idees, la composició, potser una mica el tema de management, no? Per dir-ho. I seria una mica això, no? Et trobes amb per sort i decideixes crear un projecte comú que sembla que ara comença a funcionar. Escolta, 13 de desembre veu la llum disc, de moment, aquestes primeres setmanes, què tal? Bé, molt contents. Com valoreu el que està sortint? Molt contents, molt contents. Sí. Estem contents. De fet, teòricament no és el primer. Vam treure un anteriorment, no? Però va ser un semifiasco, així que... Ja no hi és. Clar, és que... Ja no hi és. Tampoc tocàvem aquest rotllo. Era com en la fase aquesta que no sabíem molt bé el que tocàvem i, clar, una vegada vam gravar això vam dir hem de treure això d'aquí perquè no... Sí, al final és una aportació moderna, el disc tracta d'això, és una aportació moderna del rock, amb una vertent més indie, inclús amb alguns temes que siguin més pop, i tot molt cantable, no? Està pensat, nosaltres som una gent que ens agrada molt el directe. Llavors el disc està molt pensat al directe, no? És un disc que no està produït, però no està excessivament treballat a nivell d'estudi, a nivell de tall, i bastant fidel al directe, llavors pues, està una mica preparat perquè la gent doncs, canti, es torni una mica boja, no? Saltar els concerts és el que ens agrada. Tal qual. Escolta, parlant d'aquest concert de Múnich, tenim entès però que aquí aquest cap de setmana, ara esteu aquí, aquest cap de setmana ja comenceu sí. On Route, com es mourà?
Per on es mou? Bueno, és aquest dijous a la sala Diobar d'aquí a Barcelona, a les 8. A les 8, exacte. A les 8 s'obren portes. Amb el cicle d'Encantados. Allà comencem amb el cicle d'Encantados, que és un cicle de concerts que ho doblen en llenguatge de signes per les persones sordes. I ho hem trobat superinteressant, ens van convidar a tocar allà i vam acceptar. Sí. I, bueno, el tour segueix de... Passem per València, passem per Madrid, per Bilbao, per Oviedo... Mataró. Sí, són... Mataró. Són unes 15 dates, més o menys. No, hem muntat una gira per Espanya de presentació, per presentar el nou disc d'On Route, i generalment, pues, com que el rock en general a Espanya funciona molt al nord, llavors nosaltres ens vam moure molt el que és el nord d'Espanya, Madrid, que sempre és, bueno, un lloc molt interessant per tocar, i València. Unes 15 dates en total, amb un fi de gira que no es pot anunciar encara, però té una bona pinta, molt bona pinta, i que serà aquí a Barcelona, una sala molt, molt guai, a dintre un festival, que muntaran un amic nostre, per dir-ho d'una forma així, i res, el que esperem és... I sortia fora de la península, això, que perquè ara veiem, clar, el primer que us hem vist, us hem conegut a Múnich. Sí. No, ara mateix, aquí al programa, sortir fora també està al cap de... Està al cap, no? És difícil, és clar, difícil. És que... Hi ha algú possible a França, perquè és veí, no?, i França és un país que aposta molt pels festivals, sobretot a l'estiu, està molt bé, però nosaltres generalment ens centrem en la península, que és l'escena en la que estem posats, no? És l'escena local, l'escena nacional, en el que coneixem bandes, coneixem promotors, coneixes a la gent, i al final és una mica la teva base on tu pots explotar i el públic que al final ens interessa que ens escolti. Però vaja, que seria un plaer sortir Vamos. Fora el màxim possible. Si algun des d'aquí qui ens vol agafar, encantats que anem a la fi del món, però... Però de moment comencem, perquè de moment comencem a prop. Escolta, el tema del procés de composició. T'han comentat, no?, que és complicat, no? Com bueno, us ho feu, això? Va. Clar, normalment el que composa és sobretot l'Ignasi, i ell porta idees al local, doncs mireu, tinc això, he estat provant això, altre, tal, i al local entre tots doncs, ja pensem doncs, els arreglos, o ostres, això en comptes de fer-ho així, per què no? És com que ell porta una mica el que és la base i nosaltres tots contribuïm a acabar de fer-ho rodó. Aquí el Carlos, l'amic, que és el que domina, diu això està bé, això pot ser que no acabi aquí, no? Aquí aquests arreglos, llavors ens ajudem una mica mútuament, ell posa un parell de línies de baix que sempre funcionen molt bé rítmicament, els patrons per saber on quedes, on no quedes, i doncs, a poc a poc les guitarres, tot, anem fent fem l'arreglo principal del tema fins que decidim si això es tira endavant i s'ha de gravar o no, i et poses a fer una producció real del tema o simplement doncs, el tries per un tema en directe i... Cosa que heu pintat molt bonic, però la vostra biografia posava que a vegades alguna discussió cau a l'hora de... Aquí no ho deia, cau. La cosa és que l'Ignasi i jo som d'idees bastant fixes. Llavors ell diu, ostres, a mi m'agrada així. I jo, doncs a mi no m'agrada. I no hi ha qui vagi del burro. I és com, pues no, pues tal, tal. I ja una vegada sortim del local, ja el truco, ostres, Ignasi, tio, que perdona, no, la teva manera estava millor. No, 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 tio, la teva molava més. I ja és com, bueno, què fem al final? Però... Llavors... Els altres, què diu, allò... Carlos, els altres no sé... És una mica un partit de tenis individual, saps? Un contra l'altre, saps? Els altres dos descansen, no? Posant pau, bueno, més callat i sense mullar-se. Escolta, hem vist el videoclip, ara us volíem sentir en directe. Els quatre, gràcies per venir.